El poema de Josep diu així: mil meandres tan acaronat pel camí, arribes fatigat d'un descens ric d'obstacles. Aquell torrent castellà petit esdevé abundós vas de mar lluenta entre muntanyes, un espill on s'endrecen els estels cada nit. Des d'un capvespre remot de tardor guaitem, de la riba de pedra estant ma mare i jo, la groga llum reflectint-se en la teua calma. Aquell record d'Antella et fa més vell encara, i la perenne remor del teu cant profund forma valls de rítmica escuma dels corrents, ribes de jardins nocturns, canyars de desig, jocs d'adolescents que assaonen fam roent de totes les sexualitats de l'amor. Els carreus petris dels assuts t'embassen forces i et dexagnes enamorant-me la riquesa. A voltes te n'ixes de mare i empastifes de marrons dissortats el somriure de tots els everts. El teu full de servicis imposa respecte.